El govern destinarà prop de 7 milions d'euros per construir 57 habitatges públics al Molinar. La promoció, que estarà enllestida abans del 2020, es destinarà a lloguer social per a joves que es vulguin emancipar i gent gran que viu tota sola. L'objectiu és també revitalitzar la zona, obrint el carrer i perllongant un parc pròxim, així com dotar de serveis socials la barriada. En aquest sentit, els baixos de l'edifici acolliran un centre de dia per a gent gran i diferents locals de caràcter social. El solar, ubicat al carrer de Cuba, es feia servir fins ara d'aparcament. La ciutat de Palma i aquesta barriada es Molinar també hi guanya amb infraestructura social, que és absolutament necessària. Hem dit moltes vegades que la nostra població s'envaeix i que necessitem infraestructures adequades per poder-hi fer front, no? I que per si gent pugui viure aquí una vivenda, però pugui tenir un espai comú a baix on poder baixar, on poder passar unes hores, és molt important. És una nova forma d'entendre el que és la vivenda de promoció oficial.